Hola, benvingut a Traces. En aquest vídeo t'expliquem per a què serveix tenir en compte a Traces. Donar-nos d'alta com a usuaris a Traces serveix per tenir accés a una sèrie d'eines que ens poden ser molt útils en les nostres cerques i permet estalviar-nos temps i passos en les nostres consultes. Entrem les dades del nostre compte. Cliquem la pestanya Identificació i entrem el nostre nom d'usuari i la nostra contrasenya. Un cop registrats, vegem com funcionen tres de les eines disponibles. Accedir a la llista de cerques, afegir comentaris als registres i canviar els paràmetres del nostre perfil i de les nostres cerques. Una de les opcions és, per exemple, tenir a l'historial de les cerques que hem fet mentre hem estat registrats amb el nostre perfil d'usuari. Per poder veure la llista de cerques que hem formulat, hem d'anar a la pestanya Personalitza de la barra d'eines i triar l'opció Les vostres cerques. Des d'aquí, podem veure-les, podem tornar-les a executar o podem fer-ne una alerta. Si necessites ajuda sobre com es creen i com funcionen les alertes, pots veure el vídeo Crear una alerta a Traces. Estar registrat com a usuari també permet fer comentaris a registres concrets. Podem fer anotacions a qualsevol registre des de la pestanya Discussió. En aquest espai podem escriure-hi aclariments, precisions, informar de possibles errors i fer altres tipus d'anotacions relacionades amb el registre bibliogràfic. Si ens interessa saber si el nostre comentari ha generat diàleg amb d'altres usuaris registrats, haurem de subscriure'ns a la discussió i activar la casella Envieu-me un mail. El sistema ens enviarà per correu electrònic qualsevol resposta o aportació que s'introdueixi. També tenim l'opció de subscriure'ns a la discussió d'altres usuaris sense haver d'escriure cap comentari. Estar registrat com a usuari també permet personalitzar els paràmetres de cerca o canviar les nostres dades personals. Per fer-ho, des de la pestanya Personalitza, anem al vostre compte. Des d'aquí podem canviar o actualitzar la nostra adreça de correu electrònic o la nostra contrasenya. També podem, per exemple, canviar la quantitat de registres que volem que apareguin per pantalla o canviar l'idioma per defecte de la interfície de la base de dades.